Que trobar el punt a l'arròs blanc amb la CCM no ha estat fàcil, però jo us ensenyo dues formes de fer-ho. En la primera netegem l'arròs fins que l'aigua queda ben clara. El posem dins l'olla i afegim el doble d'aigua i sal. Esperem a que arrenqui el bull i l'introduïm dins la CCM. Jo he utilitzat un arròs rodó extra i en el paquet indica que el temps de cocció són 15 minuts i això és el temps que el tindrem dins la CCM. Cada arròs pot tenir un temps diferent de cocció, guia't pel que et posi en el paquet. Veiem com ha quedat. L'arròs ha quedat cuit i el gra és sencer. Per menjar al moment és correcte, però si l'haguéssim de guardar l'hauríem de passar per aigua. Érem dos a menjar i amb el que m'ha sobrat he preparat un sushi per sopar. Us ensenyo una altra forma de fer-lo. Posem oli d'oliva fins a cobrir la base de l'olla i afegim l'arròs. Remenem fins a rossejar-lo, durant 2 o 3 minuts. Afegim l'aigua i la sal i esperem a que arrenqui el bull. El posem dins la CCM i igual que l'altre el tindrem durant 15 minuts. Ara veurem el resultat. És força diferent a l'altre. El gra està cuit, sencer i ha quedat tot separat. És perfecte per menjar al moment i per guardar-lo, perquè es conservarà perfectament. Posem oli en una paella i un polsim de farina i farem uns ous ferrats. Això de la farina és un truc que us dono que vaig veure a internet. Us asseguro que els ous ferrats no esquitxen. Ous ferrats cap al plat. I avui el fem senzill, però aquest arròs el pots fer com a tu més t'agradi. Amb tomàquet fregit també, amb verduretes de les que fem confitades, carxofes. També el pots fer 3 delícies. Fes volar la imaginació, perquè tot el que hi posis hi queda bé a l'arròs. Va, digue'm com l'has fet tu. Coneixes la cuina de consum mínim?